Moment ara pels esports, Manel, però primer, abans de parlar de la vessant esportiva, haurem de parlar, com anunciaves abans, de la crisi econòmica que afecta a l'esport mallorquí en aquest cas. Sí, i és una pena, tothom està igual. Començarem per bàsquet, i per bàsquet Mallorca, que allà la vida continua igual. Avui encara no havien cobrat cap mensualitat, i això que a les 8 del matí el club havia de rebre els dobbers promesos. De moment les caixes del club mallorquí continuen buides, i aquestes són les conseqüències. Els jugadors del bàsquet Mallorca han arribat abans de les 11:30 del matí a la pista del Palau d'Inca, després d'entrenar-se al gimnàs de manera voluntària. Però la sorpresa ha arribat quan el club els ha informat que encara no han rebut la transferència bancària que suposadament s'havia fet dimecres passat des del govern. Els jugadors ni tan sols han retirat les porteries de futbol sala i després d'uns minuts han abandonat el recinte. Els que més emprenyats estan per aquesta situació són els americans, que viuen en fora de les seves famílies i no entenen la situació que ara els toca viure. El capità de l'equip, Bertol Zamora, les ha vista de tots els colors i ens explica alguns dels problemes que pateixen en aquest moment. Evidentment, ells tenen una noció diferent perquè estan fora del seu país. Per si han tallat la televisió, o sigui que tots són problemes. I clar, evidentment nosaltres són part de l'equip i els apoyem i els respaldem. No? Jo crec que aquest tema, com que és tan gran, ens afecta a tot, no? Des del primer empleat del club fins a tota la plantilla. Si no cobren, no entrenen. Això és el que farà la plantilla fins que la situació es solucioni. Avui de matí ara teníem que seguir en l'entrenament, pensant en que a primera hora ja arribaria aquest dobbers per pagar almenys una nòmina. No ha estat així i una altra vegada hem decidit que fins que no arribi no entrenar. Els jugadors i l'entrenador han aconseguit l'objectiu de la temporada, la permanència a l'EPO. Ells han complit, el club encara no. I demà de matí veurem si ja ha estat dobbers o no i si entrenen.